És l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, moments abans de fer el seu discurs al Fòrum Europa Tribuna Catalunya, celebrat aquest matí a l'Hotel Palace de Barcelona. Ballar ha fet una aposta per el radicalisme democràtic, per regenerar la política i recuperar la confiança de la ciutadania i poder així refundar el país. De Catalunya, sou fill també de l'estat del benestar i és cert que durant moltíssim... Us ho expliquem de seguida com ha anat aquest discurs i què ha dit Ballar, però abans fem un repàs a altres titulars d'avui dimarts. El PSC Vallès Oest creu que el projecte de pressupostos de la Generalitat per al 2014 suposa un retrocés de 10 anys. Denuncien que redueix un 23% la inversió a la comarca. Fundació Mina entrega 14.000 euros a 27 escoles de Terrassa. El programa ajuda a les famílies amb dificultats econòmiques perquè tots els alumnes tinguin accés al material, als llibres o les activitats. Paco Maestre és el nou entrenador del Sant Cristòbal. La derrota dels parroquials 0-7 a Manlloret, la sisena consecutiva, ha forçat la marxa de Rafa Bermejo. Juganet basant-se en principis i valors. Aquesta és la base d'una autèntica democràcia i així ho ha defensat Jordi Ballar aquest matí a Barcelona. És el que ha anomenat radicalisme democràtic, una regeneració que no passa per grans revolucions, sinó per mesures com ara llistes obertes, elecció directa de l'alcalde i celebració de primàries. L'alcalde de Terrassa ha fet una aposta pel radicalisme democràtic per regenerar la política i recuperar la confiança de la ciutadania i poder així refundar el país. Ho ha fet en la conferència que ha pronunciat aquest dimarts al Fòrum Europa Tribuna Catalunya a Barcelona. El concepte de regeneracionisme no em convenç, em sona vell, gastat, reciclatge superficial. Penso que hem d'anar a les arrels de la democràcia i això vol dir el concepte radicalisme democràtic. No es tracta de fer grans i utòpiques revolucions, simplement es tracta de fer una bona i una autèntica democràcia, jugant net i basant-nos en els valors i en els principis. I dic simplement com si fos fàcil, i la veritat que no ho és gens ni mica de fàcil. Costa molt de fer, però estic cada dia més convençut que és la política que ens convé a tots i totes. Jordi Ballar ha defensat una nova manera de fer política que superi els errors més recents i que aposti per l'honestedat, la transparència, la democratització de les institucions i la refundació dels partits. En aquest sentit, ha proposat llistes obertes, l'elecció directa de l'alcalde i la celebració de primàries. I és cert que durant moltíssims anys he vist que sempre aquest país anava més i anava a millor, però en els darrers 4 o 5 anys també he après algunes altres coses. He après que hi ha èpoques en què tot pot anar pitjor, que alguns progressos s'han fet sobre bases poc sòlides, que no es pot viure a base de bombolles, que el benestar és fràgil, que la justícia social no ens la regalen, que l'esquerra s'ha de repensar en profunditat i que el capitalisme pot ser viable i pot ser estimulant si sabem combinar competència i justícia i si sabem fer que les lleis del mercat siguin justes i al mateix temps siguin les mateixes per tothom. L'alcalde creu que aquesta refundació ha de sorgir de les bases, des del municipalisme i des de l'administració més propera al ciutadà, per la que ha reclamat més reconeixement i un millor finançament. Penso que des dels ajuntaments, en aquests moments, ha de néixer un nou municipalisme que deixi enrere la gestió neoliberal de la crisi i aquell model que se centrava, sobretot, en les inversions en obra pública. Aquest nou municipalisme posa les persones al centre de totes les polítiques, serà un municipalisme molt més proper i molt més transparent, profundament participatiu i democràtic i defensarà les virtuts del model de la ciutat del benestar i els seus grans pilars, que són els serveis socials, que és l'educació, que és la sanitat i que és un espai públic digne i de qualitat. Un benestar que no s'entendrà sense la participació i la corresponsabilització de la ciutadania. Segons Ballar, les persones han de ser al centre d'aquesta fórmula. És en la seva implicació directa, activa i corresponsable on l'alcalde creu que hi ha la garantia de l'èxit. Per això ha reclamat escoltar el carrer i fer-ho a través de dos referèndums per saber quin model de país vol i quin tipus de relació entre Catalunya i Espanya. El Vallès Occidental rebrà 195 milions d'euros dels pressupostos de la Generalitat. És un 23% de les inversions totals a Catalunya. Veiem ara com es repartiran aquests recursos al nostre territori. Un bon pessic de la inversió de la Generalitat per l'any que ve anirà al Vallès Occidental, 195 milions d'euros. Representa el 23% del total, sent la segona comarca després del Barcelonès que rebrà més diners.
És cert que bona part anirà a les obres dels ferrocarrils de Terrassa, però el metro del Vallès a Sabadell també s'emporta 17 milions d'euros. Els treballs en aquest cas està previst que s'acabin el 2016. La Corporació Sanitària i l'Hospital Parc Taulí de Sabadell rebran en conjunt 2 milions i mig d'euros en maquinària, mobiliari i material divers. L'altra partida més important al municipi serà per les obres a l'escola La Trama, que gairebé arriba fins als 2 milions d'euros i que ja es van adjudicar el 2012. Els treballs estan en marxa i han d'ampliar l'escola en dues línies. A Sant Llorenç Savall s'impulsaran les obres de reconversió i millora de la residència de gent gran del municipi amb 850.000 euros. A Barberà del Vallès es destinaran més de 3 milions d'euros en la construcció de la nova escola Marta Mata, que en aquests moments no té edifici propi, i els 170 alumnes que té estan allotjats a l'escola Elisi Badia. Aquesta és una llarga reivindicació del municipi, que de fet serà l'únic de Catalunya on l'any que ve s'hi construirà una nova escola. 570.000 euros s'invertiran en les obres d'una altra escola a Rubí, el CEIP Pau Casals. A Ripollet, 600.000 euros serviran per la impermeabilització del pàrquing soterrat del CAP Cerdanyola-Ripollet. Uns pressupostos que el PSC al Vallès Oest ha criticat obertament. L'agrupació socialista els considera un retrocés, asseguren que les inversions a la comarca són mínimes i estan mal distribuïdes. El PSC Vallès Oest considera que el projecte de pressupostos de la Generalitat de Catalunya per al 2014 suposa un retrocés de 10 anys per al país. Els socialistes xifren en 2.760 milions d'euros la caiguda en les partides d'ensenyament, sanitat, benestar social i polítiques d'habitatge des del 2010 a la comarca. Aquí doncs veiem que serveis bàsics com l'educació, la salut o els serveis socials deixen de ser una prioritat per la Generalitat. I en aquests moments, cal dir-los que estem aquí, tant el govern com a l'oposició són els ajuntaments doncs, que estem donant solucions a la ciutadania, allò que no arriba per part de la Generalitat. Els socialistes diuen que les xifres del pressupost se situen en mínims històrics al Vallès i critiquen una descompensació territorial de les inversions. Són tramposos des de la perspectiva dels ingressos, són tramposos des de la perspectiva dels missatges i són tramposos del missatge del més socials i de l'altre missatge que ens diu que ja no retallen. Bé, m'agradaria dir que també ho són tramposos. Per què? Perquè no ho sabem si retallen o no, perquè no hem pogut veure els pressupostos 2013 i, evidentment, si es comparem amb els únics que podem comparar, com són els del 2012, retallen i molt. Des del PSC alerten que els pressupostos redueixen la inversió al Vallès Occidental en un 23% respecte a l'any 2012, passant de 251 milions a 194 per al proper any. En dades per habitant, els socialistes calculen que l'administració passa de destinar 284 euros per persona a 216 el 2014. Un home ha patit cremades greus en una explosió de butà aquesta passada matinada. Els bombers de la Generalitat han rebut l'avís quan passaven 7 minuts de les dues. Fins al lloc dels fets, a la plaça del Triomf, número 35, s'han desplaçat 5 dotacions dels bombers. Segons les primeres informacions, la deflagració hauria estat provocada per una fuita de butà a l'interior del pis. Com a conseqüència de l'ona expansiva, els vidres de l'habitatge del costat s'han trencat i han afectat lleument dos vehicles estacionats al carrer. Segons les valoracions dels tècnics municipals, no hi ha hagut afectació estructural de l'immoble. El veí del pis sinistrat, un home de 49 anys, ha estat evacuat a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona en estat greu per cremades de segon grau al 54% del cos. Disset dotacions dels bombers han treballat a l'incendi que s'ha declarat a les 10 del matí en una nau industrial de Santa Perpètua. Un foc que s'ha produït per causes que encara es desconeixen, però que no ha provocat ferits. La nau estava inactiva des de feia un temps, però emmagatzemava bales de llana, ja que es dedicava a la fabricació d'accessoris i aïllants de vehicles. Les flames s'han propagat ràpidament i el fum era visible des de les poblacions veïnes. Thank you.
La policia ha detingut un total de 40 persones, una banda especialitzada en robatoris a domicilis i establiments. L'operació es va posar en marxa arran d'uns atracaments a Alacant, Barcelona i València, una investigació que va portar la policia fins a Sabadell. En una nau industrial de la ciutat es van trobar una gran plantació de marihuana. Els agents van incautar més de 2.000 plantes. Això va portar la policia a constatar que la banda també es dedicava al tràfic de drogues. L'operatiu ha permès resoldre fins a 17 robatoris. En els registres efectuats per la policia s'han trobat un revòlver, una escopeta i fins a 43 armes blanques. Intentar que els joves deixin el tabac és un dels objectius de les accions que està fent l'Associació Espanyola contra el Càncer aquesta setmana, coincidint amb el Dia Internacional del Càncer de Pulmó, que se celebrarà dissabte. Les accions van començar ahir dilluns a l'Autònoma i avui s'han fet a la UPC a Terrassa. 18.000 persones moren a l'estat espanyol cada any afectades pel càncer de pulmó, un tipus de tumor associat al tabaquisme. 16.000 homes i 2.000 dones. És la primera causa de mort masculina i la sisena entre el sexe femení. El 17 de novembre es commemora el Dia Internacional del Càncer de Pulmó. Per aquest motiu, l'Associació Espanyola contra el Càncer està fent diverses accions a les universitats catalanes. Aquest dimarts han situat una parada informativa al campus terrassenc de la UPC. L'associació fa una enquesta a uns 100 universitaris de 4 centres. Després es treballaran les dades per veure si hi ha diferències entre l'alumnat de les diferents carreres. També es reparteix material divulgatiu sobre prevenció del consum de tabac adreçat al jovent i es porten a terme activitats interactives. L'objectiu final és sensibilitzar els universitaris sobre els riscos i donar-los estratègies per deixar aquest hàbit poc saludable. I també s'ofereixen la possibilitat de fer grups per deixar de fumar, totalment gratuïts, que es fa des de l'Associació Espanyola contra el Càncer també, que, on ells poden participar de manera gratuïta quan vulguin. Poden trucar-nos i si ho reunim prou persones, que haurien de ser com a mínim 8, podem engegar un grup i mirar d'ajudar-los. L'Associació Espanyola contra el Càncer recorda també la importància de no exposar les altres persones al fum i convertir-les en fumadores passives. Sobre les cigarretes electròniques, l'entitat afirma que cal estudiar els components a llarg termini abans de recomanar-les. 14.000 euros. Aquesta és la xifra que la Fundació Mina ha entregat a 27 centres escolars terrassens per ajudar els alumnes que tenen més dificultats econòmiques. L'acte de lliurament s'ha fet aquest dilluns a la tarda als Amics de les Arts. La Fundació Mina d'Aigües entrega 14.000 euros a 27 escoles d'infantil i primària de la ciutat per pal·liar la desigualtat que provoca la crisi entre els alumnes. Els Amics de les Arts ha estat l'escenari aquest dilluns al vespre de l'acte de signatura dels convenis entre la Fundació i els representants dels consells escolars de cada centre educatiu. El programa Ajuts als Escolars de Terrassa dona suport a aquelles famílies amb dificultats econòmiques per tal que tots els alumnes tinguin accés al material, als llibres o a les activitats. Aquestes desigualtats, doncs, els nois hi són, tots vostès ho coneixen més bé quasi que nosaltres, i que molts doncs, no poden assistir o no poden col·laborar amb activitats determinades, amb llibres, amb sortides, amb colònies, i vam creure doncs, que era convenient fer aquest ajut nostre dins de les nostres possibilitats. Intentant pal·liar una mica més aquestes grans dificultats i aquest element de la repercussió de la crisi per evitar això, per evitar potenciar o incrementar aquestes desigualtats socials i actuar realment el que ha de ser l'educació com un element d'igualtat d'oportunitats i com un element de cohesió, no? La meitat dels centres de Terrassa rebran l'ajut aquest any. Els altres 27 el van rebre el curs passat. Tots els centres terrassencs han rebut l'ajut en dues ocasions. Des del curs 2010-2011, la Fundació Mina d'Aigües ha entregat 55.000 euros. La Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa ha celebrat aquest dissabte una jornada per reflexionar sobre la mobilitat i la via pública a la ciutat de cara a la futura posada en marxa del metro del Vallès i el canvi de les línies d'autobusos. A més d'una exposició, una pedalada popular i jocs infantils, el Casal Cívic de Can Aurell ha acollit una conferència col·loqui amb diversos experts.
Joan Esteve de Ordal, president de Catalunya Camina, ha parlat de l'evolució històrica del transport i el paper del vianant. Ricard Riol, president de Promoció del Transport Públic, ha defensat el transport públic dins les ciutats. Finalment, Susi López, directora de Serveis de Mobilitat de l'Ajuntament, ha explicat els canvis de mobilitat que ha viscut Terrassa en els darrers anys. L'acte ha estat clausurat per la tinenta d'alcalde de Planificació Urbanística i Territori, Carme Labòria. El polític i professor Joan Manel Tresserres ha estat el convidat d'una nova sessió de la Plataforma de Renovació Democràtica de Catalunya. L'exconseller de Cultura i Mitjans de Comunicació, durant el segon tripartit, ha ofert una conferència a l'Ateneu Terrassenc aquest dilluns a la tarda. Tresserres ha analitzat els profunds canvis socials que Europa i Catalunya han viscut en els darrers anys i com estan repercutint a nivell polític i en les esquerres. El polític rubinenc ha començat fent un repàs de la història d'Europa, l'egocentrisme europeu i els canvis geopolítics i econòmics que estem vivint actualment. Tresserres també ha explicat les contradiccions de l'esquerra davant el capitalisme i com la falta de noves utopies que tinguin sentit en l'època actual està forçant una regeneració democràtica en el pensament de l'esquerra i els moviments socials. A la xerrada hi han assistit l'exalcalde Manuel Royes, l'exregidor Jordi Labòria, el socialista terrassenc Josep Casajoana i el president d'Esquerra Republicana a Terrassa, Isaac Albert. Sinó que el preu que cadascú us tracta d'ensenyar-li com ha de ser, en quin Déu ha de creure, com ha de parlar, com s'ha de... Tot i que falta la confirmació oficial del club, Paco Maestre substitueix Rafa Bermejo a la banqueta del Sant Cristòbal. La derrota davant el Lloret ha provocat que el fins ara tècnic parroquial posés el seu càrrec a disposició del club. La Junta li ha acceptat en la reunió que han mantingut aquest dilluns a la nit a les instal·lacions de Can Anglada. Bermejo, doncs, posa fi a la seva etapa parroquial després que arribés la temporada passada a la sisena jornada per ocupar el lloc de Toni Santella. Maestre és un vell conegut del club, va arribar l'any passat al Sant Cristòbal per fer-se càrrec de la coordinació del futbol 7 de l'entitat, després d'estar 5 anys a Guadalajara com a coordinador del club manxec i com a entrenador del Sigüenza de la tercera divisió. Maestre, que és en una anterior etapa va dirigir la primera plantilla del Sant Cristòbal durant 7 temporades, ja es farà càrrec de l'equip aquest mateix dimarts. Com dèiem, el Sant Cristòbal va rebre una bona golejada el diumenge contra el Lloret. A la mitja hora del joc, els agarencs ja perdien per 0-3 i al final del partit el resultat va ser un desolador 0-7. Diumenge els parroquials visiten el Guíxols i amb el nou entrenador intentaran sortir del darrer lloc de la classificació. La fi de l'etapa de Rafa Bermejo a la banqueta del Sant Cristòbal es deu a la sisena derrota consecutiva dels parroquials, que els ha conduït per primera vegada aquesta temporada a l'últim lloc de la classificació. Diumenge el conjunt de Can Anglada ha ofert la pitjor imatge, perdent per un contundent 0-7 amb el Lloret, un rival directe en la lluita per la permanència. El davanter visitant, Agi, ha estat el clar protagonista de la golejada, al marcar 3 gols en els primers 26 minuts. Tots provenen de clares errades de la defensa garenca. Els canvis que ha introduït Bermejo per aturar la sagnia de gols del Lloret no han tingut efecte, perquè Peque, en el minut 33, tornaria a posar en evidència la defensa parroquial amb el quart gol. En el segon temps, la imatge no ha millorat i Brian, en el minut 60, ha fet el 0-5, amb un gran gol des de la frontal. Peque i Cuerva, en els últims minuts, han eixamplat el marcador fins al definitiu 0-7. Un abatut Bermejo deixava ben clar al final del partit que havia posat el seu càrrec a disposició del club. Entonces, claro, ante estas situaciones que no la he vivido en toda la temporada ni acostumbro vivir con ningún equipo, pues te hace reflexionar la serie de derrotas que llevamos y bueno, yo acabo también de hablar, te lo digo, acabo de hablar con el representante de la Junta, le he dicho que aquí yo no tengo ningún problema, no tuve ningún problema en llegar. Por trabajo no será, pero a veces incluso el cambio de aire del míster, si es necesario, es culpa del cuerpo. No culpa, no busquemos culpables, ¿no? Porque a veces no es que estemos con sentimiento de culpa, ¿no? Pero a veces una cara nueva en el banquillo puede dar alas a que otros espabilen más. Diumenge, el Sant Cristòbal visita el Guíxols, equip que ocupava fins aquesta darrera jornada el fanalet vermell a la classificació.
I en bàsquet masculí, un Sant Pere Solmania més resolutiu en atac s'ha emportat al derbi davant l'Esfèric, disputat aquest dissabte. Per la seva banda, el Club Natació Terrassa ha superat l'Artés, sumant el quart triomf. El Sant Pere Solmania s'ha adjudicat el primer derbi de la temporada després de guanyar dissabte l'Esfèric per 72-61 en partit corresponent a la novena jornada de la Copa Catalunya. Un triomf molt valuós, ja que tots dos equips ocupen la zona perillosa de la classificació i presumiblement lluitaran per la permanència final de temporada. Els de Xavi Camacho, doncs, han estat els primers en colpejar. El partit ha estat molt equilibrat, però sempre amb els del Casal, portant la iniciativa en el marcador. Un bon inici del Sant Pere, amb tres triples consecutius de Javi Sánchez i Marc Vintró, ha rebut la resposta ràpida del conjunt de Manel Blanco, que mai ha donat el seu braç a tòrcer. L'aportació d'Edgar Villar i Didac Abad des de fora del perímetre i els punts de Ramon Graells sota els taulells deixava el partit obert en els primers 10 minuts. Els locals, però, han estat més encertats en atac en el segon quart, arribant-se al descans amb 35-26. En el segon temps, el Sant Pere ha posat una marxa més, molt més agressius en defensa i resolutius en atac. L'Esfèric sempre s'ha mantingut en el partit, però sense la regularitat necessària per poder capgirar el marcador. L'equip de Camacho, que aquest dimecres jugarà el seu partit pendent amb el Castellà, ocupa la 14a posició. El conjunt de Blanco continua últim del grup segon. En l'1, el Club Natació Terrassa ha sumat la quarta victòria de la temporada, després de guanyar 84-60 a l'Artés. Els de Vicente Gómez són 11ens a la classificació. Òmnium Terrassa i el Centre d'Estudis Històrics engeguen un curs d'història sobre la transició. Sota el títol Llums i ombres de la transició a Catalunya de 1975 ençà, diversos historiadors i polítics calibraran l'abast de les transformacions derivades de la transició i l'analitzaran tant en funció del punt de partida com també del punt d'arribada. Aquest dilluns a la tarda s'ha donat el tret de sortida a la primera sessió del curs a càrrec de Josep Lluís Martín Berboàs. El doctor en Història Contemporània per la UAP ha analitzat la transició a Catalunya. La segona sessió, el proper dilluns 18, la farà el també historiador Francesc Xavier Hernández Cardona, que parlarà de la transició a la restauració borbònica. El dilluns 25 serà el torn de Manuel Royes, que explicarà les transformacions municipals vistes des de Terrassa. I tancarà el curs Roc Fuentes amb una xerrada titulada Lluita social i associacionisme cultural. El curs es fa al Centre Cultural de Terrassa de 7:45 del vespre a 9:00 PM. Per als jubilats, estudiants i socis d'Òmnium és gratuït. El preu per als no socis és de 5 euros. Això és molt difícil, eh? Una entesa i és més franquista, jo també s'ha de dir, per exemple, de tot el sector. Doncs així hem arribat al final. Teniu més notícies al terrassadigital.cat, a la ràdio municipal i a les xarxes socials. Que vagi molt bé. Fins demà.